Borregos i copes de cava precedien el concert de piano que la família Amat va oferir als seus jardins. El pianista Albert Llorenç va ser l'encarregat de musicar una nit per tots esperada a la Casa Neoclàssica. Quan ens vam conèixer amb en Joan, ara ja fa gairebé uns 10 anys. Abans de començar el concert, la família Amat va agrair al públic la seva assistència i va fer un discurs molt favorable a mantenir els costums del poble i a fer-lo créixer i tirar endavant, preservant sempre les seves tradicions. Donar empenta a tot lo bo, a tot lo interessant. Tot seguit, Albert Llorenç va iniciar el concert amb peces del Béniz. La Vocación o El Puerto van sonar la primera part de l'acte. L'espectacle, gratuït però amb prèvia reserva, va seguir amb Liszt. I així, les primeres gotes de pluja van fer que després del descans només es pogués gaudir d'un parell de peces del compositor. Un any més, l'ambient de la torre va resultar idoni per un concert d'aquest tipus.